El valencià conté en total 7 vocals, A, E, I, O i U, que fan 5, però el valencià té 2 vocals addicionals que presenten alguna dificultat als no acostumats. La E oberta, que sona E, i la O oberta, que sona O. Mirem algunes paraules que contenen aquestes vocals. Paraules amb E oberta: obert, cel, paciència, plèiade, establert, pèl. Paraules amb O oberta: os, mos, tòfona, inclòs, moro, pòrtic. És important diferenciar les vocals obertes de les tancades, ja que en alguns casos també hi ha diferències de significat. Os, l'animal, i os, la part del cos. Pèls, la contracció de per i el, i pèls, els cabells. Molt, l'adverbi de quantitat, i molt, com en cafè molt. Seu, el possessiu, i seu, el lloc d'un organisme públic. I com sabem si una paraula conté vocals obertes? Ahí van algunes pistes. Si porten l'accent gràfic obert, és a dir, cap a l'esquerra, quedarà clar que és una vocal oberta. No cal calfar-se el cap. I si no en porta? Les vocals obertes sempre formen part de síl·labes tòniques. Per tant, en una paraula trobarem com a màxim una vocal oberta. N'hi ha poques excepcions. Els números 17 i 19 són paraules en valencià amb 2 vocals obertes, però en general només una vocal oberta per paraula. Més pistes. El diftong OU es pronuncia generalment amb la O oberta: bou, dijous, moure, sou. Les paraules derivades d'unes altres paraules amb vocal oberta mantenen eixa vocal oberta. Derivades, per exemple, de cel, gratacel, de sol, parasol. Però no tot havia de ser tan fàcil. Hi ha paraules que, depenent de casos, es pronuncien amb vocal oberta o tancada. Per exemple, pou o pou, tou o tou, o cort i cort. En estos casos, haurem de fer cas al lingüista o la lingüista i preguntar-li de quina manera haurem de pronunciar la paraula, o buscar-la al diccionari. En qualsevol cas, sempre cal ser coherent. Si hem pronunciat una vocal tancada la primera vegada que ens apareix un text, haurem de fer-la igual si torna a aparèixer, i no anar canviant segons bufe el vent. També hi ha paraules que, per raons històriques o de tradició, porten accent gràfic obert, però la vocal es pronuncia tancada. Paraules com sèrie, època, València, què, per què o però, que també es pot pronunciar però. En un pas més de dificultat, hi ha paraules on no queda indicat si la vocal és oberta o tancada. Set, el número, o set, la necessitat de beure. Mora, la dona musulmana, o mora, la fruita. En estos casos, haurem de tirar mà dels diccionaris.